Roquet ha estrenat la nova rotonda de la Reserva de la Biosfera amb una plantada popular que ha permès l'enjardinament i posada a punt de l'espai. Els més petits i les seves famílies van ser els protagonistes d'una jornada festiva que va servir per engalanar la nova intersecció entre la carretera dels Reguers i la Via Verda. L'alcalde de Roquetes, Ivan García, ha destacat el valor de la nomenclatura escollida. I esta vam decidir que es digués la rotonda de la Reserva de Biosfera per dos motius. Primer motiu és perquè per aquí passa la Via Verda, tenim la seu del Parc Natural del Port i també tenim l'accés al mateix Parc Natural i també és l'entrada de Roquetes i al final la marca Reserva de la Biosfera ho engloba tot. Per això vam decidir fer la primera rotonda, diria, de les Terres de l'Ebre que està encarada a la marca de la Reserva de la Biosfera. El regidor de Gestió Ambiental i Eficiència Energètica, Jordi Allepuz, ha remarcat que l'activitat referma la conscienciació del municipi al voltant de la conservació de l'entorn. Des de l'àrea de gestió ambiental el que s'intenta és aquest sentit de conscienciar el jovent en un espai verd, un espai més amable, en revertir una miqueta el que és el molt d'hormigó, molt d'asfalt i poder ficar verd, i que tingués una ciutat més amable. Es van plantar més de 130 arbustos de les espècies d'olivilla, fus de la fortuna i romer. L'acte va donar continuïtat a la tradicional festa de l'arbre que se celebra anualment amb plantades de vegetació en diferents indrets del municipi.